Hola, em dic Carme Pla, vinc en representació de Sensible Travel. Estem treballant a les Terres de l'Ebre juntament amb els parcs naturals en el desenvolupament del turisme sostenible i estem interessats en l'impacte de les noves tecnologies en l'àmbit del turisme. Avui explicaré una mica el que hem estat fent fins ara i el que estem veient que són els impactes de les innovacions tecnològiques que ens estan venint.